tancats, tio! I per fi, demà, 18 d'abril de 2030, ja ens podem gravar aquesta data als nostres cors, cervells i tot el cos, perquè demà ens podrem veure en persona, Xavi, ens podrem abraçar, és que no m'ho crec. Jo crec que m'estic emocionant. Jo crec que quan ens toquem, bueno, és que ens donarà un patatús, És que jo que... Ai, quina emoció, quina emoció. Però bueno, però serà superbonic, serà molt bonic, que sí? Jo encara no ens reconeixerem, per això. Sí, tia. És que 10 anys són molts, I a part, saps què passa? Que jo porto sempre el filtre que ens posa, saps? El beauty face, i llavors em fa un efecte lifting, no sé si em reconeixeràs, Ja, tia, jo també, però de fet ja que el vaig posar per defecte a totes les aplicacions amb càmera perquè no volia aparèixer com la pell arrugada amb la que m'he convertit una mica. Llavors l'efecte beauty face sí ens estilitza, però bueno, han passat 10 anys, tampoc són tants, ens reconeixerem, no? Sí, no? Home, no sé, tia. Igual per la veu sí que ens reconeixem. Bueno, i si no ens fem senyals de fum o busquem alguna contrasenya o alguna cosa per identificar-nos. O amb el GPS ens geolocalitzem exactament on quedem, perquè clar, jo crec que demà hi haurà molta gent al carrer que sortirà com nosaltres. Tia, igual demà no podem arribar on hem quedat, No, no em diguis això. Xènia, no em diguis això. Després de 10 anys et vull veure. Ja, però podràs tocar la resta de gent, saps? I això serà molt important, també. Bueno, et queda bé, no? El traje aquest, de desconfinat. Va, ai, estava super espantada perquè com no m'arribi a temps, no podré sortir. Però sí, m'ha arribat i em va bé, Vull dir, està molt bé que ens hagin fet aquests trajes especials, per poder sortir al carrer i que no ens infecti cap virus. Com alguna cosa bé havia de fer el govern, Home, doncs sí. Perquè clar, tu pensa una cosa, després de 10 anys tancats, ja no és el coronavirus, que teòricament està extingit, és que hi haurà molts microorganismes i microbis i altres virus per l'ambient que ens poden afectar, no estem immunitzats. Per tant, és molt important que tots sortim amb el traje aquest que desprèn una... Com em vas dir que es deia? Una radioactivitat, no? Desprèn radioactivitat que mata virus. Exacte, com que nosaltres ja ens hem immunitzat, després la pastilla, no?, radioactiva. Sí. Només faltaria. Jo no em vull exposar, a cap risc. Vale. Com ara nosaltres també som radioactius, amb el traje, doncs ja no passa res. Vull dir, segur que els virus no ens ataquen perquè es moriran abans d'entrar a dintre nostre, sent radioactius. Ai, que cap problema. Necessitàvem aquesta sensació de protecció, perquè, esclar, després de 10 anys tancats, o quan hi ha hagut les mil i una polèmiques de veure quin havia de ser el desconfinament, si a poc, si de cop i volta, i tal, al final el govern va decidir que fins que no hi hagués 0 infectats no podríem sortir. Llavors, hem trigat 10 anys a que hi hagués 0 infectats. Llavors, jo ja estava una miqueta, al final, t'acostumes, no?, en aquesta vida, t'acostumes. Però bueno, estic contenta i tranquil·la perquè sé que no hi ha. El coronavirus ha desaparegut i a més tenim la nostra protecció per poder sortir al carrer tranquil·lament. Tenim aquí el radar, també, les antenes. Sí, cadascú, això també ho han fet bé, he de dir que han fet diferents modelets. Clar. Tots, si no, imagina't, haguessin semblat un exèrcit, tots així uniformats. Sí, deixar escollir una mica amb aquests trajes de desconfinament. Home, que sortim guapos, no? Que el primer dia després de 10 anys que estiguem una miqueta guapos i moderns, així. Que sortim guapos, perquè després de tantes coses que ens hem menjat, tanta desinformació i tant de tot, perquè en 10 anys no han pogut trobar algun antídot o alguna cosa, per favor, Vaja, per favor. Quina no, bulos així. Te'n recordes quan deien que si bevies aigua amb vinagre estaves immunitzat, tia? Vaja, es va comptar el vinagre de tots els supermercats del món. És que no poden dir aquestes coses. No, que no té ni cloruro de sodito ni de res. Això no serveix, no serveix. El que serveix són aquests trajes. I bueno, després, clar, i te'n recordes lo del 5G? Que era un virus que s'havia fet pel 5G i ara ja portem el 50G i no passa res. Exacte. El que s'ha passat és lo de les portar ulleres per tantes pantalles. Sí, això sí, que jo també ho agraeixo
pateixo perquè va arribar un punt que d'estar tantes hores davant de l'ordinador, de la tele, el telèfon, la tablet, tot, és que els meus ulls ja semblava que em sortissin de les òrbites. De fet, si ara me les trec, em fa com els ulls. He de portar els ulls del mòbil o de seguida posar-me les ulleres, perquè de veritat que no puc estar sense les ulleres mirant una pantalla, t'ho juro. Sort que ens les van enviar també, Amb això el govern s'ha portat bé. Ens han facilitat trajes, ens han facilitat ulleres, no ens podem res. Amb els nostres impostos, Amb els nostres impostos. Tampoc ha fet... Sí, també és veritat, però bueno, que almenys ens han donat eines de protecció perquè puguem estar el més sants possibles, no? Tia, jo no sé dir-te quan tornem a sortir de festa. La festa real, Perquè, clar, tot això de les discoteques confinades, el club aquest de la quarantena i 500 persones de tot el món allà connectats amb aquestes aplicacions de finestretes, això fatal, No és el mateix. Era abans. Jo no sé si me'n recordaré. Ai, sí, tu, de ballar amb algú, tia, ballar amb algú, d'agafar-li les mans. Bueno, tia, que és que tinc unes ganes que sortim de festa com abans del confinament, com fa més de 10 anys. Buah, ha de ser fantàstic. I suar, i tocar de darrere, i tindràs la samarreta suada, te'n recordes? Era molt escarós, però és que ara ho trobo a faltar, Tia, tu... Perquè lligar-se amb un famós de Hollywood està molt bé, no? Que et dona aquesta aplicació, doncs vale, et connecta amb tothom, però no és el mateix que el contacte físic. No. Jo crec que només que em facin això, que em vagin ja... Ui, és que ja... Me partit Pepita! Ai, sí. Mira, jo me'n recordo aquella època que amb el xurri ho vam deixar, però clar, seguíem vivint a la mateixa casa perquè no podíem sortir de casa. Llavors, clar, estàvem separats relacionalment, però vivint a la mateixa casa confinats. Llavors, va ser molt dur perquè, te'n recordes que jo quan en aquella discoteca virtual vaig lligar amb aquell jugador de futbol? Te'n recordes? Que clar, que no podíem fer ni tan sols sexe virtual perquè el meu ex-xurri estava a l'habitació del costat i em tallava molt el rotllo. Sí, Quin desaprofitament, Quin desaprofitament amb aquell que estava tan buenorro, també. Però mira, al final l'amor verdader va poder i ens hem reconciliat amb el xurri i, escolta, hem pogut fer sexe real, que això... Sí que, Xènia, em sap greu, jo he pogut tenir sexe real. No t'has hagut de conformar amb el sexe virtual? Què faràs quan tornis a follar de veritat? No, i el Minifire. El Minifire també m'ha donat algun cop de mà, Perquè si no, demà. Sí, jo crec que també m'ha anat molt bé, No em puc queixar. El Minifire més sexe real, bueno... Quina sort que has tingut, Laia, Tot i haver passat per aquestes coses. En fi, tia, estic molt contenta. Jo és que demà, quan ens veiem, no sé què passarà. No ho sé. Pot ser un patatús o alguna cosa, Pot ser. Jo tinc la imatge de gent retrobant-se pel carrer abraçant-se i plorant i desmaiant-se de l'emoció. Serà tan bonic, però tan bonic. I saps el què? Que podré tornar a fer teatre normal, no shows virtuals. I en públic de veritat. De veritat, que m'olorarà, saps? L'olor corporal o quan jo sigui públic, que vagi al teatre, que m'esquitxaran amb la suor dels ballarins de primera fila. Tia, serà molt guai. Tinc unes ganes de venir-te a veure actuar de veritat en un teatre un altre cop, que si jo estic farta de veure tota la cultura per les xarxes i per internet. Vull cultura tangible, de veritat. Però veus, tia, jo en canvi, jo no tinc ganes de tornar a l'oficina. Em fa molta mandra. Si m'he acostumat a això del teletreball, i com que em mola, saps? Li he agafat el gustillo. No vull tornar a l'oficina, tia, i dilluns he de tornar. Ara ve el cap de setmana, que és perquè ens situem una miqueta més tots al carrer un altre cop, després de 10 anys, però jo el de dilluns a l'oficina és com... No sé, bueno, és igual. Tinc 2 dies per disfrutar de l'aire lliure i dilluns ja serà un dilluns molt traumàtic, però és igual. Jo l'he de fer els shows de les pezoneres online, perquè va ser l'única manera de sobreviure, Bueno, està bé, però clar, comparat amb el contacte real amb el públic, amb el feedback, amb que sents el riure i com respiren, això és incomparable. No és el mateix. Xènia, que guai, que demà ens veurem, que d'aquí poc et podré tornar a veure fent teatre en un lloc, un espai, no sé com dir-li, no virtual. I, bueno, escolta, tu,
Deixeu-ho estar, i no tindrem res que explicar-nos! És veritat, tia, Laia. Ens diré... Ui, no! Ens veiem demà! Demà ens veiem de veritat! Demà et diré, toca! M'estic emocionant, que demà no serà res, jo també. Escolta, demà! On quedem? Si no hem dit on quedem? Sí, tia, t'ho he enviat per WhatsApp. A on? Sí, a meitat del camí. A veure si trobem un punt. Bueno, ens veiem